Més d'una setmana després de l'acabament de la temporada de la Unió Esportiva Olot, comencen a produir-se moviments a la plantilla. El primer capítol del mercat s'ha obert amb les baixes del club. L'Olot ha confirmat aquest dimecres que 6 jugadors de la plantilla no seguiran a les ordres de Rodri la propera temporada. 3 d'aquestes sortides són cessions arribades al mercat d'hivern. Són el lateral Jordi Calavera, l'extrem Robert Simón i el migcampista San Andaye, que tornen al Nàstic de Tarragona, al Llagostera i al Càdiz, respectivament. Calavera ha estat qui més minuts ha gaudit a les ordres de Rodri, mentre que Robert Simón ha contribuït a la permanència de l'Olot amb 3 gols. Qui tampoc continuarà al club perquè no comptaven per a l'entrenador són el central Argi i l'extrem David López. Precisament, David López, que ha anotat 7 gols en les dues temporades que ha jugat a l'Olot, ha estat dels jugadors més reivindicats des de l'afició i la seva absència en algunes convocatòries ha provocat més d'un debat des del començament de la segona etapa de Rodri a la banqueta olotina. L'altre futbolista que no seguirà al club, malgrat que l'Olot el volia renovar, és el central Germán Sánchez. L'andalús ha decidit marxar perquè considera que pot optar a millors ofertes que la que li ofereix la Unió Esportiva. Germán ha jugat més de 3.000 minuts fent parella amb Rojas i ha marcat 5 gols durant la temporada. De moment, l'Olot ha confirmat per al proper curs els porters Wilfred, Gianni i Àlex Campos, els defenses Musa i Rojas, els migcampistes Héctor Simón, Abel i Eric Vilanova, i els atacants Coro, Uri Santos, Trujillo i Carlos Martínez. D'aquests, Gianni sortirà cedit per aconseguir minuts, i cal veure quina serà l'aportació d'Eric Vilanova, en plena eliminatòria d'ascens a segona B amb el Figueres.